Hola, molt bona vesprada. Acudim un dia més ací al test de magazine a Telesafor i avui anem a parlar amb un dels alcaldes de la nostra comarca. Una pista. En el calendari de les festes patronals, les festes dels pobles, quan arriba la temporada d'estiu, és, diguem, el municipi, el poble, que inaugura ese calendari, que inaugura habitualment i per les raons que són evidents, enguany no serà així. Estem parlant de la localitat de Piles, que fins que es proclamara aquest estat d'alarma, estava tot previst que a finals del pròxim mes de maig es començarà a celebrar la seua festa, la festa de Piles. Però no serà així. I anem a parlar sobre aquesta qüestió i altres mesures que s'han pres per ajudar a la ciutadania amb l'alcalde de Piles, David Morán. David, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comentava jo, havia de ser, no?, com tots els anys, a finals del pròxim mes de maig, quan Piles celebrarà, quan celebrareu tota la ciutadania les vostres festes, però evidentment no serà així i els veïns i veïnes ja ho saben, no? Sí, desgraciadament, degut a la pandèmia que tenim del Covid-19, no podran celebrar-se en guany en el 26 de maig, que era, començaven del 26 al 30 de maig. Es va parlar en certes associacions i sí, en els festers i tot, en el retorn, un poc tot, per coordinar una alternativa. Aquesta alternativa estava entre dos dates, que era una en juliol o en setembre. De juliol va veure un poc precipitat perquè, clar, no sabem encara el que mos ve damunt i no sabem com evolucionarà tot i vam dir de fer-la en setembre. Aleshores, les festes les faran des del 8 de setembre fins al 12. Suposa que això, David, haurà suposat per reorganitzar per un poc la gestió, perquè jo suposo que ja hi haurien algunes activitats contractades. S'ha pogut traslladar tot el que estava previst a aquests dies de setembre? En principi, sí. Hi ha alguna cosa que no es podrà fer, però es canviarà per una altra, però no hi ha hagut cap de problema. Totes les parts han estat conformes amb la situació i és el que està passant en moltes coses que tenim ja contratades, que tot el que es ve ara estan anul·lant-se, cancel·lant-ho. Entonces, clar, el més lògic era traslladar-ho i intentar, pues, salvar un poc el que són les festes i també les empreses i tot per ajudar-ho. Suposo, David, que és evident que és resignar-se, perquè és evident i els motius són més que suficients per anul·lar com puguen ser aquestes festes previstes en Piles per a finals del pròxim mes de maig, però no deixa de ser una sensació estranya, no? I més quan encara el que comentaves, David, que es va descartar el juliol perquè és massa la proximitat, però en setembre també, en principi, podria estar en l'aire, no? És una situació un poc estranya i trista, podríem dir. Sí, la veritat és que sí, perquè intentes fer coses, però com són coses externes a tu, que no depenen de tu, no saps molt bé l'evolució, com anirà tot, i vam veure l'alternativa aquesta, d'intentar ajornar-ho per al mes de setembre, i a partir d'ahir, pues, si el setembre tampoc es pot, no ho sabem, ja més no podem fer. De moment, clar, hem intentat salvar-les. El que sí que depèn de vosaltres, del govern de Piles, és prendre el que estan fent les administracions locals més pròximes, que són els ajuntaments més pròximes a la ciutadania, que és prendre una sèrie de mesures econòmiques, fiscals, de caràcter social. En el cas de Piles també heu tingut una sèrie de mesures per ajudar als veïns i veïnes, no? Sí, en principi vam fer el que és ajornar els pagaments que es feien ara en el mes d'abril i en el mes de maig, que eren tant els vehicles, els guals, l'ocupació via pública, el tema del clavegram, i s'ha passat tot per a setembre, s'ha donat fins al 30 de setembre i fins al 30 d'octubre per a poder-se pagar. Quant a mesures, jo no sé també si com a ajuntament, que és el de Piles, perquè fa els veïns i veïnes tenen al seu abast les ferramentes, els recursos de protecció que cal per a evitar aquest contagi del coronavirus. Està gestionant-se per a que cadascú tinga la seva mascareta, ajudar sobretot als col·lectius més vulnerables? Sí, s'ha fet també, bueno, per part de les mascaretes, este cap de setmana anterior es van repartir per a tota la població dos mascaretes, una que va comprar l'Ajuntament, que és una sanitària,
i una altra en col·laboració amb l'empresa Vicky Foods, que ha sigut la que ens ha donat també una mascareta per a cada un de la població. Mm. També s'ha fet unes partides pressupostàries de 25.000 euros per ajudar a la gent que està més malament en qüestió d'aliments i higiene personal. S'ha fet a través d'uns xecs que fem des de l'Ajuntament, i aquests xecs es poden canviar en les empreses d'ací del poble. Ah. David, tu ara mateix estem parlant amb tu estàs en l'Ajuntament. Mantens la teua activitat, però suposa que s'haurà reduït considerablement l'activitat del personal de l'Ajuntament? Sí, hem partit la plantilla en dos i venim... cada dia ve la meitat de la plantilla i també el secretari, per exemple, està teletreballant, ell sí que està tots els dies i des de cicle d'Ajuntament també hi ha gent que està teletreballant. David, com està portant-se el veïnat, els veïns i veïnes d'Oliva, de Piles, perdó, perquè sabem que som molts municipis que continuen realitzant-se sancions, multes, per saltar-se aquest confinament obligatori per motius que no són justificats suficientment. En el cas de Piles, els veïns estan o tenen molt assumit o també hi ha alguna denúncia que d'altra? Els veïns, per sort, ho tenen molt assumit, estan portant-se molt bé. El que passa és que sempre n'hi ha alguna excepció i alguna persona que no és el suficient responsable o no volen veure el problema tot el greu que és. Però sí, sancions també se n'ha posat alguna que altra. Mm. Per tant, la policia local també... I ahir, en aquest cas, a les 8 de la vesprà, també suposa que està aquesta mostra d'agraïment, no? De part de la ciutadania a aquests professionals, sectors de professionals que treballen, que estan en primera línia. Suposa que ahir a les 8 també, no? La gent deixa al balcó. Sí, és de país i participa molt la gent. La veritat que és un acte, un reconeixement molt bonic i aleshores tots els dies a les 8 estem ahí, al balcó. David, una última qüestió. Suposa que com a molts municipis de la nostra comarca, de la Safor, estem parlant de Piles, que té la seva platja, hi ha moltes residències, cases de segona residència, de persones que viuen en altres llocs, en altres punts de la nostra comunitat valenciana o en altres punts de l'estat espanyol. Suposa que Piles també haurà sigut el cas d'estos dies enrere de Setmana Santa, que es notava i de manera exagerada i descarada l'arribada de veïns i veïnes de la seva primera residència a la segona residència com si estiguessin de vacances de manera normal. En Piles també es va detectar ese cas? No, en Piles, per sort, no hem tingut aquest augment de turistes ni res. També per part de la policia es va fer un bon treball i s'ha controlat totes les vivendes i tot que possibles que estigueren, que haveren arribat i, per sort, molt poc per no dir pràcticament ningú. Ens alegrem de que siga així. I ese havia de ser el cas de la resta de poblacions. David, com a alcalde de David Mora, com a alcalde de Piles, una última qüestió, jo no sé, aprofitar per llançar un missatge com a màxima autoritat política municipal d'aquesta localitat de la nostra comarca de Piles, en especial a la ciutadania, als teus veïns i veïnes. Sí, dir-los que continuen igual, que siguin responsables, que facin cas a totes les recomanacions de l'Estat i que continuem així i tots junts podem treure-ho això endavant. Bueno, si no passa res, David, en setembre, a veure si es dona el cas i tornem a compartir aquestes festes de Piles, que la veritat és que jo crec que si cada any, quan arriben les festes a Piles, que és el cas que estem parlant, la gent té molta gana de festa, enguany no ens ho podem ni imaginar. Així és que serà el moment especial per a compartir tot aquest sentiment de festa de Piles amb la resta de veïns i veïnes de la comarca de la Safor Valldigna. David Morán, com a alcalde de Piles, moltíssimes gràcies per compartir aquest moment a nosaltres, per obrir-nos aquesta finestra en aquest test de magazine a Telesafor. I estem en contacte. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres també, Dani, i a Telesafor, una vegada més, i esperem això, que el setembre puguem veure-nos i celebrar les festes.
Així és, i poder eixir al carrer. Una forta abraçada i a cuidar-se, David. Igualment. Seguim en este test de magazine. Aquest Sant Jordi regala llibres, i és que avui, sí, és el dia de Sant Jordi. Estem celebrant el dia del llibre, el dia 23 d'abril. Quan tornem a eixir al carrer, volem les llibreries obertes, i tots i totes podem contribuir a aquest fet, a que quan passi tot, les llibreries continuen obertes. Anem a parlar no d'una, sinó de diverses iniciatives, i en totes elles està involucrada la llibreria Ambra Llibres, d'ací, de la ciutat de Gandia, i parlem amb la seva responsable, la llibretera Maria Bravo. Maria, molt bona vesprada. Bona vesprada a totes i a tots. Maria, encantats de parlar amb tu en aquestes circumstàncies tan especials, però no ens volíem oblidar en aquest dia tan especial, el dia de Sant Jordi, el dia dels llibres, de parlar d'això, de les llibreries. Suposa que, Maria, aquesta situació tan estranya, es troba a faltar aquesta activitat en la teua llibreria, en Ambra Llibres, no? Sí, la veritat és que vindre a la llibreria i que estiga buida de gent i tancada dona molta, molta pena, la veritat. I sempre dona molta pena, però avui especialment, que és un dia tan bonic en la llibreria, no, només hi ha que veure les imatges de l'any passat mateix, la celebració que estava tan plena de vida i de gent i d'amics, però bé, enguany tenim unes altres circumstàncies. Sí, ja com a negoci, com a activitat econòmica a la llibreria, clar, també s'ho posa les piles, encara que en Ambra Llibres ja sabem que treballeu de valent en moltes activitats. La veritat és que teniu una activitat, una programació repleta de moltes activitats, però ara podem dir que l'escenari és la via online. I Ambra Llibres no s'heu quedat creuats de braços, de mans, i esteu dins, implicats en aquesta frase que jo deia al principi: quan tornem a eixir al carrer, volem les llibreries obertes. I és que estem parlant d'aquesta iniciativa, llibreries obertes, que convidem a la gent que s'adherisca, que participi, perquè es tracta de fer la compra d'un llibre per a poder regalar-lo, i quan passi tot, la gent que acudisca, la persona que regales, acudisca a la llibreria que tu has marcat per a replegar aquest regal, no? Maria? Sí, sí, això és una... Sí, així és. És una plataforma que va sorgir de dos col·lectius catalans que són molt actius a nivell cultural parlant, val? I el que varen pensar és que el mateix 23 de març varen començar a ingestir tota aquesta... Bueno, ho varen començar a ingestir abans, però el mateix 23 de març, un mes just abans del sí. Sant Jordi, d'avui, varen decidir que ho varen publicar, ho varen publicar per a tots. L'iniciativa és una plataforma en el que estan totes les, o la gran majoria de novetats que varen sorgir en 2019 i durant el 2020, els tres primers mesos del 2020, fins al confinament, d'acord? Perquè a partir de que se decreta l'estat d'alarma, també les novetats que estaven previstes per a aquests dies també finalment s'han quedat en els magatzems. Però el que fa, o sigui, la plataforma el que fa és li dona l'oportunitat a l'usuari de triar un llibre i triar una llibreria en la que, a la que vulguis fer-li la compra d'aquest llibre. La llibreria el que fa és rebre una liquidació a la setmana de totes aquestes reserves o compres, d'acord? Sí. I l'usuari el que fa és pagar en aquest moment, el moment que fa la reserva o la compra, i després anirà a la seva llibreria independent, perquè la majoria de les... La majoria no, totes les llibreries que estem a la plataforma som independents, i retirarà el llibre que en el moment de la compra ha fet. A triar, clar. I jo hem de dir, perquè jo ja he fet la meva compra a través d'aquesta web, llibreriesobertes.cat, que és molt fàcil. I a més, el fons és més que ampli, no? És molt variat i es pot triar. Fas la compra, pagues en aquest moment, tu tries la llibreria, en aquest cas jo he triat Ambra Llibres, i ja quan passi tot, acudir. I és un poc de mantenir aquesta activitat com a negoci, no?, de les llibreries. Però no és l'única iniciativa, Maria, en la qual Ambra Llibres esteu clavats de ple, perquè hi ha una altra, crec que és todos los libros, todostuslibros.com.
Sí, todostuslibros.com es un web que forma part de CEGAL. CEGAL és la Confederació de tots els gremis de llibrers i llibreteres de l'Estat espanyol, val? Per situar-nos. És una plataforma, és un web que ja porta molt de temps en funcionament i fins ara el que feia era donava l'oportunitat a l'usuari de buscar un títol i veure en quina de totes les llibreries independents de l'Estat estava disponible, val? I ja t'adheria, doncs, te donava les dades de contacte. Ara han donat un pas més. Bueno, esta plataforma finalment serà de venda, que la idea era publicar-lo per a juny. No sé com estarà perquè amb esta situació nova les coses estan un poc diferents. Però hem fet un pas intermig. El que ha fet CEGAL és que ha preparat la plataforma per a aquelles llibreries que vulguin adherir-se, igual que en l'altra plataforma anterior que acabem de parlar, el que fa és donar-te la possibilitat de comprar xecs de regal per l'import que tu consideres. I aquest xec, l'usuari paga al moment, val? Però aquest xec el que fa és automàticament se li envia un missatge a l'usuari amb un codi, d'acord? I aquest xec se pot canjear després en la llibreria que tu tries, o sigui, que l'usuari tria. Val? És la mateixa dinàmica que la plataforma de llibreries obertes, però en aquest cas no t'està dient que compres un títol en concret, t'està donant la possibilitat de... Sí. Què vols fer? 20 euros? 25 euros? 10, la quantitat la tria l'usuari i després va a la seva llibreria i fa el canvi del xec, entrega el xec i els dos llibres que trie. Clar, en definitiva, Maria, es tracta de... Perquè estem parlant d'un negoci, com és la llibreria, que aquesta situació de l'estat d'alarma, el confinament, estan tancades i, clar, això ha afectat el negoci. S'ho vist de ple, no?, afectats. Sí, clar, com li ha passat a qualsevol comerç, no?, de proximitat. Llevades que són de primera necessitat, que bé, que també estaran passant malament, perquè les circumstàncies són les que són, per el carrer no entra ningú, no passa ningú, si per el carrer no passa ningú, pues la gent no, al teu comerç no entren. Clar. Però efectivament les llibreries que són llibreries només, és a dir, perquè sí que se pot obrir aquelles llibreries que tinguen IAE també de papereria, val? Material escolar, això sí que se pot vendre, se considera de primera necessitat. Però les llibreries que no tenim aquesta IAE, efectivament no estem obertes al públic i estem tancades i evidentment amb tot el que això porta darrere, no? Clar. Maria, estem parlant d'Ambra Llibres. La veritat és que quan tenim ganes de que torni a la normalitat, sobretot per a poder anar a comprar llibres, que és allò important, però també per a fer aquestes incursions un poc que fem a través del magazín de Telesapor, que es deixa aquest racore fantàstic de la llibreria per a gravar entrevistes a molts escriptors i escriptores. Tenim gana, no?, de recuperar aquesta normalitat, perquè a més estem parlant d'Ambra Llibres, que és un escenari, comentava jo al principi de la xerraeta, Maria, són moltes les activitats que organitzeu que tenen la mateixa llibreria com a escenari i jo crec que Ambra Llibres és un referent, és una mostra simbòlica de primera ordre de que la llibreria és molt més que un lloc on anar i comprar un llibre. És un lloc on deixar-te dur, on tens una atenció professional, personal, no? És a dir, mantindre això. I un poc, aquesta línia la voleu mantindre en una programació via online. Comentes, Maria, que teniu algunes llibreries en marxa? Sí, des de fa uns dies i, bueno, se materialitza avui dia 23. Però el que hem fet ha sigut des de la llibreria, pensàvem que avui no podia passar sense fer el que normalment fem nosaltres a la llibreria, sí, no? Durant la setmana del Dia del Llibre, perquè el Dia del Llibre en concret sí que n'hi ha molt de moviment a la llibreria i es costa més fer programació o actes, però sí que és de veres que la setmana d'abans i els dos o tres dies abans del Dia del Llibre sí que tots els anys fem molta activitat. I enguany hem pensat que no podríem fer-ho d'una altra manera, que anàvem a intentar-ho. Ens hem unit quatre llibreries del País Valencià. La llibreria Noviembre de Benicàssim, Somnis de paper de Benetússer,
80 Mundos d'Alacant i Ambra de Gandia. I les quatre llibreries el que hem fet ha sigut muntar un comboi literari. Uh-huh. Què consisteix? Nosaltres, per un costat, li hem demanat a una il·lustradora, Sara Bellés, que ens farà una il·lustració concreta per a estos dies, en la que la temàtica fora el món del llibre, evidentment, però també especial i que farà un poc de referència al que estem vivint en aquests moments, que és estem a casa tots, no? Tots i totes. Sí. Que ja varen fer públic la imatge fa uns dies en les xarxes socials de les quatre llibreries. Doncs les persones que han fet reserves durant el dia 21, 22 i avui 23 d'abril tindran aquest obsequi, aquesta il·lustració original com a regal. I per un altre costat, el que també hem fet ha sigut muntar una programació a través de les xarxes de les quatre llibreries que el que farem serà compartir la resta de llibreries. Per exemple, esta matí hem tingut una conversa amb l'escriptor Ambra, hem entès una conversa a través d'Instagram directe amb Martí Domínguez. Mm? Uh-huh. Bé, pues, la resta de llibreries el que han fet ha sigut acombollar els seus seguidors per les xarxes per a que s'adheriren al directe d'Instagram. Després està gravat i ja tornarem a pujar-la i farem més comboi. Però és per a que quede clar, val? Sí. Després, després d'aquesta conversa, els companys de Somnis de Paper, de Benetúser, han tingut també una conversa amb il·lustradors valencians. Per exemple, un d'ells que és Miguel Ángel Giner. Val? Uh-huh. Pues la resta de llibreries el que hem fet ha sigut acombollar els nostres seguidors per a que s'adheriren al directe. I un poc és la idea. I esta vesprada encara ens queda també molta programació molt interessant en poesia i en més directes. Pues la veritat és que el que tu acabes de dir, ese comboi literari, i parlant d'ese comboi literari, teniu un altre front en Ambra Llibres Obert, perquè en parlar de literatura, de lectura, Maria, jo crec que és fonamental allò de les recomanacions, no? D'escoltar actes lectors, lectores, la seva opinió respecte a un llibre, per tu també un poc acabar endinsant-te en esa història o triar per una altra les recomanacions. I en aquest sentit, també en Ambra Llibres hem après una iniciativa que ens implica a totes i a tots d'aportar un vídeo, no? Parlant de la nostra lectura o del que ens agradaria o no sé. Sí, el que hem pensat és que perquè una cosa molt bonica que passa durant el Sant Jordi és que la gent ve a triar llibres per a regalar per a la gent sí. que estima. Entonces pensàvem, com aquest tracte directe avui no el podem tindre, almenys que siga virtual, com hem acomboiat a través de les xarxes també als nostres amics i amigues de la llibreria, que també estan fent totes les altres tres llibreries d'esta campanyeta, val? El que hem fet ha sigut demanar vídeos xicotets de duració un minutet i sí. mig, que ens conten per un costat la lectura que estan fent estos dies a casa, mm-hmm. en el cas que estiguen fent algun tipus de lectura, estiguen llegint algun llibre, i per un altre que ens conten quin llibre o què llibres els agradaria que li regalaren per Sant Jordi i què llibres els agradaria a ells regalar en Sant Jordi. Ah. En quin món tu? Per això, per muntar el comboi, encara que siga virtual, aquesta conversa que s'estableix o aquesta dinàmica que s'estableix aquest dia en la llibreria, que és que la gent compra per a regalar, però potser inclús coincidís que han coincidit el regalat i el que regala al mateix sí. moment sense adonar-se. Vull dir, que se creen unes sinergies molt boniques aquest dia i d'alguna manera volíem que això no es perguera i que inundar les xarxes de llibres. Mm-hmm. Ens encanta el que acabes de dir, inundar les xarxes de llibres, no? Que posa un llibre en la teua vida i si pot ser uno cada setmana, millor que millor, perquè és el que diem, a través de la lectura pots viatjar fins a llocs que la realitat podem dir que no t'ho permet. I això ho tenim en les llibreries. En Ambra Llibres tenim un bon exemple i ens encanta, no?, parlar de lectura, sobretot per anar fomentant aquestes activitats, fomentar aquest hàbit de la lectura tan sa i tan necessari per a totes les persones.
Un plaer parlar d'este comboi literari que té tants fronts oberts de la mà d'Ambra Llibres, Maria Bravo, llibretera, responsable d'Ambra Llibres. Moltíssimes gràcies i a cuidar-se i feliç dia de Sant Jordi. Moltes gràcies a vosaltres per escoltar-nos i per fer sempre que Ambra estiga present. Cuideu-se molt, efectivament, i feliç Sant Jordi. Amb aquesta referència literària, referència obligada, perquè avui és el dia del llibre, el dia de Sant Jordi. Si és que ens acomiadem, que tinguin bon dia de Sant Jordi, que llisguen bona cosa i parant de llegir. Ara arriba El conte amb Lola Camarena. I com és el dia que és, el dia 23 d'abril, havia de ser un conte molt, però que molt especial. Un conte, un cuento, con mucho cuento. És un conte molt especial, no s'ho perden, amb Lola Camarena. I després, ja saben, ese programa especial amb més vídeos, imatges que vostès es fan arribar a través de WhatsApp, queda't a casa, que Telesafor te trau. Demà tornem, a la mateixa hora. No ens fallen, els ho demanem, per favor, perquè estem agraïts que ens acompanyen dia rere dia. Demà parlarem sobre solidaritat amb Alma de Acero i també d'un catàleg de problemes als peus. Parlarem amb la presidenta del Col·legi de Podòlegs de la Comunitat Valenciana. Serà demà. Ara, compte i queda't a casa. Gràcies. La historia que os voy a contar no tiene nada que ver con la sensacional historia del mundo que todos conocéis. Todo el mundo estaba citado en la Casa Encantada a una fiesta que se iba a celebrar y que todos los personajes de los cuentos invitados están. La primera en llegar fue Ricitos de Oro, que todo lo tocó y todo lo probó. Después llegó el Sastrecillo Valiente, cansado de cazar moscas. Vino Pulgarcito, que por el camino se perdió. Y vino Cenicienta y Blancanieves con los 77 enanitos. Y Aladino, que su lámpara maravillosa en casa se dejó. Estuvieron los tres cerditos, porque ese día la escuela cerró y vino Alicia de su país de las maravillas y la Bella Durmiente que llegó un poco adormilada y cómo no el gran caballero Don Quijote que aventuras contó. A Tintín también lo llamaron, pero Tintín en el Congo estaba y no pudo venir. También llegaron los 101 dálmatas, pero como eran tantos, se quedaron fuera. No se podía soportar esa manera de ladrar. Y al ratoncito Pérez también lo invitaron, pero esa noche mucho trabajo tenía, de tejado en tejado, recogiendo todos los dientes. Vinieron los tres mosqueteros y Romeo y Julieta, qué enamorados están. Y alguien dijo, que hay un lobo con mucha hambre acechando. Llamaron a la puerta y era un lobo que los quería invitar a cenar sopa de piedra. Pero sopa de piedra solo, la brujita Martina quiso colaborar y con su varita hizo que apareciera un poco de apio, una patata y un tomate para que la sopa estuviera mucho mejor. Todos dijeron, bueno, ya que estamos aquí, podríamos hablar y contar y recordar. Y hablaron de las aventuras de la bruja aburrida. Y hablaron del universo, aquellos que sabían. Y alguien trajo el violín y se puso a tocar. Y el resto a bailar. Aquello se convirtió en una pequeña fábrica de cuentos. Hicieron historias para soñar. También hubo 200 preguntas y respuestas sin parar. Alguien dijo que le gustaría vivir en un castillo y alguien soñaba con viajar en un barco pirata. Pero hubo un pequeño problema, la verdad, y es que alguien no se quería marchar y la vuelta al mundo en 80 días empezó a contar. Pero claro, aquella fiesta tenía que finalizar. Después de un largo día,
todos coincidieron que había sido una fiesta alucinante y le pidieron al Nobu que de nuevo regresara para hacer una sopa de piedra para juntos hablar y recordar. Y cuento contado, de los cuentos, todo esto lo hemos sacado.